el semàfor del Barça-PSG. El Barça ha perdut contra el PSG 1-4 i no serà a les semifinals de la Champions. En verd, la imatge en global de l'equip. Avui és una nit complicada pels culers perquè el Barça se li havia posat molt bé el partit d'inici, el Barça s'havia posat amb un 0-1 d'inici, amb un 1-0 d'inici que semblava que podia marcar, semblava que el Barça podia arribar a passar l'eliminatòria. De fet el Barça estava en un moment molt bon en aquells moments, un Barça que ja va competir molt bé a l'anada i estava competint, havia començat una miqueta titubejant la primera part, però havia estat molt efectiva la primera arribada amb una jugada molt bona de Lamine que va servir perquè Rafinha fes el gol, que semblava que posava el Barça amb 2 gols d'avantatge, però tot va canviar quan l'àrbitre va decidir expulsar Araujo en una jugada més que discutible. A partir d'allà el Barça li ha costat molt, el Barça ha aguantat com ha pogut, al final de la primera meitat ha arribat a l'1-1, al final ha arribat també al 2-1, a la segona meitat al principi amb un gol, un penal també a la segona meitat sobre Dembélé, que ha estat un dels protagonistes en negatiu, una rata bastant grossa del francès, que al final, el tram final el Barça ha seguit competint, ha pogut, com diguéssim, ha arribat al tram final de partit encara amb opcions de poder empatar, de poder fer el 2-3 i que s'empatés l'eliminatòria, però l'últim gol d'Mbappé ho ha acabat sentenciant tot. Però com diem, la imatge en global de l'equip avui és segur que és un dia en què ens quedem molt fotuts, estem fotuts els culers perquè pensàvem que era possible arribar a les semifinals i que a més en un quadre en què el Borussia Dortmund ha eliminat el Bayern era també factible poder arribar més lluny, però segurament si ens ho mirem avui és difícil, demà també serà difícil, però si ens ho mirem en perspectiva hem de valorar aquesta imatge del Barça a Europa. El Barça ha millorat i molt aquesta imatge, ha competit i molt contra un equip que es va gastar molts i molts diners a l'últim mercat d'hivern, que porta moltes temporades gastant-se molts i molts diners, que té jugadors que li van costar 100 milions a la banqueta, o propers als 100 milions, com és Kolo Muani. Per tant, estem parlant d'equips que tenen molts jugadors, que tenen diners a mansalva, que es poden gastar en el que volen, i el Barça ara mateix no està en aquesta situació, amb un equip fet de retalls, amb un equip fet de jugadors joves, ha competit i ha competit bé amb aquest PSG. Avui és un dia complicat pels culers, però hem de quedar-nos demà passat, on hi hagi passat tot això, haurem de pensar que l'equip ha competit i sent global ens hem de quedar amb aquesta competitivitat. Evidentment ja estem fotuts perquè l'eliminació no és gens bona, però ens hem de quedar amb aquesta imatge. Amb Àmbar, on som? Segurament, com diem, avui serà difícil, demà també, demà passat també, segurament el resultat de l'altra eliminatòria demà també marcarà una miqueta l'estat d'ànim dels culers, però hem de pensar on som. Segurament estem en un camí que, mira, fa 2 anys fa 3 anys i un mes el Barça perdia a l'anada de la Champions contra el PSG al Camp Nou, 1-4 contra aquest PSG molt similar, amb un equip que també hi havia Mbappé, i al final el Barça avui ha tingut 3 anys i un mes després, ha pogut competir-li a un equip com el PSG, que està fet des de fa molts anys, està fet per guanyar-ho tot, està fet, com dèiem, està fet d'or, i el Barça li ha pogut competir. Per tant, ens hem de quedar segurament amb aquesta situació on som. Segurament posem l'Àmbar perquè segurament tots voldríem estar més endavant, però també hem de pensar on som. Fa 3 anys i un dia i un mes el Barça no tenia president, el Barça estava a la deriva, el Barça tenia una situació financera i esportiva caòtica, i ara segurament no és així. El Barça segurament hi ha camí per recórrer, té molta feina a la secretaria tècnica de cara a la temporada vinent. La primera i gran decisió serà l'acció del tècnic, i després també aconseguir seguir reforçant aquest equip, que ha de mantenir aquesta base de jugadors de casa que ens ha fet tornar a creure que podem competir, tornar a competir, no creure-ho, sinó competir. I segurament aquestes eleccions de les properes de la temporada vinent en els futbolistes i en el tècnic seran claus. Per tant, és molt clau que l'encertem, perquè ara estem en el camí correcte. El Barça està competint, està tornant-ho a fer, però hem de seguir, s'ha de seguir millorant en l'equip, millorant en el club, millorant tot, perquè estem en el camí, però hem de seguir i hem d'aprofundir segurament més en millorar certes coses, perquè l'equip necessita fer aquest clic que li ha faltat poc aquesta vegada, però encara no l'ha pogut aconseguir. I en vermell, l'arbitratge. Sigui com sigui, l'arbitratge d'avui, com altres vegades aquesta temporada, ha estat una autèntica vergonya. Evidentment que la jugada d'Araujo pot ser expulsió, evidentment, però és una jugada que està entre el gris
i és una jugada grisa, no és ni blanca ni negra, però avui totes les jugades grises han anat del mateix cantó, del cantó del PSG. És curiós que en una competició que organitza la UEFA, en què el Barça segurament no està en les millors relacions amb la UEFA per tot el tema de la Superliga, tot caigui del cantó del que no és el Barça. No és, a vegades sembla casualitat, però quan ja passa moltes i moltes vegades, i avui ha passat en totes les decisions de l'àrbitre, totes han caigut del cantó que no beneficiava el Barça. Hi ha hagut un penal també a la segona meitat sobre Gundogan no xiulat. Això fa pudor i em fa molta pudor. Com diem, no és cap casualitat que el Barça sigui un dels equips que li està plantant cara a la UEFA, està plantant cara al monopoli de la UEFA, i això segurament li ha marcat avui, ha marcat també aquest arbitratge, que el Barça segurament sense aquesta expulsió segurament no sabem on seria, perquè al final el futbol és molt canviant, però aquella expulsió és una evidència que l'expulsió d'Araujo ha marcat i molt l'eliminatòria, i que el Barça, amb 11 jugadors, ha estat capaç de competir-li i d'estar per davant d'aquest PSG.